Ei, has vist això? Podríem explicar a la reunió d'experts. Estaria molt bé. Quan té lloc un terratrèmol, hi ha una zona d'ombra on no registren les zones sísmiques P directes. Fixeu-vos que sigui on sigui el terratrèmol, la distància entre el terratrèmol i l'ombra és sempre la mateixa. Aquesta zona d'ombra va permetre detectar el límit i la profunditat del nucli. Us imagineu com? Intentem descobrir-ho. A partir de l'hipocentre, les ones es propaguen en totes direccions. Però, què pot provocar aquesta zona d'ombra? Un obstacle. Però ha de tenir forma esfèrica. Ha de deixar passar les ones. Les zones sísmiques cal que es desviïn, s'han de refractar i reflectir. Mira, ara els rajos van rectes, fins aquí. I ara reboten, però tornen a entrar i tornen a sortir per aquí. Segueixen i aquí es tornen a rebotar. Per tant, no es forma zona d'ombra. Com que els raigs han entrat en el nucli, ara els raigs surten aquí i mentre es troben travessant el nucli es mantenen més o menys al mateix lloc. I ara que han sortit estan aquí. Ara explicarem el que hem fet. Aquesta zona d'ombra es produeix perquè tant les ones lluminoses com les sísmiques, en entrar l'aigua al nucli, disminueixen la seva velocitat. En el model s'aconsegueix amb l'aigua amb un índex de refracció més alt. En la Terra, degut a les característiques físiques del nucli. L'aigua del model no s'utilitza per simular la naturalesa del nucli extern líquid, sinó per simular la velocitat de propagació més lenta al nucli. Ara simulem quan la velocitat del nucli és més petita que fora del nucli. Els raigs que van per fora del nucli es mouen en línia recta fins a la superfície. Veiem que tots els raigs que arriben al nucli passen per dins i es desvien apropant-se a la normal. El nucli actua com una ona convergent i els raigs no van a parar tota la superfície de la Terra. Hi ha una zona d'ombra entre els raigs que arriben directament des de la zona del sisme i els raigs que arriben a través del nucli. Anem a calcular la profunditat del nucli dins la Terra, sabent que el radi d'aquesta mesura 6.370 quilòmetres. Llavors, com també sabem que l'angle en què comença la zona d'ombra és 104 graus, si apliquem càlculs trigonomètrics, podem calcular que el radi del nucli és de 3.922 quilòmetres. Per tant, podem veure que la profunditat en la que es troba el nucli dins la Terra és de 2.448 quilòmetres. Els càlculs que hem fet no han sortit del tot correctes, ja que hem considerat que la trajectòria dels rajos és rectilínia quan en realitat és curvilínia. Però per què són curvilínies? Ja tenim una altra cosa per investigar.